és una proposta de continuïtat, ens avala l'haver tirat endavant el Spotify Camp Nou, el recuperar l'economia del club, el tenir el fric a la banqueta, el deco als despatxos, un president, una junta directiva que mana i que el Barça continua sent propietat dels seus socis i de la seva sòcia. Des de Madrid intenten desestabilizar al Barça y la manera que tienen es de intentar destrozar todo lo que hemos hecho con mi presidencia. La candidatura que tengo el honor de encabezar, que es Defensem el Barça, o defendemos al Barça y protegemos al Barça de personas como esta que se ha hecho socio del Barça para poner una demanda falsa. Costa molt que entrem en aquesta fase ja de creixement, aquesta fortalesa econòmica que avui té el club, aquesta alegria que avui viu el barcelonisme, ha costat molt de costar. Amb un equip que serà l'orgull de tots els culers, de jugadors fets a la Masia, que a més encara tindrem això del Covarsí, el Pedri, el Lamine, l'Alejandro Valdé, tindrem el Gavi, tindrem el Bernal, tindrem jugadors fets a casa, també amb Rafinhas, amb De Jongs. Serà un equip que donarà un espectacle futbolístic. Això serà com si estiguéssim al cel, no? Aquell moment en el que cada 5 minuts el Barça fa un gol al Madrid. Serà com una sensació d'aquestes.